El nou entrenador, eh, finalment escollit, serà Ernesto Valverde. Avui jo he parlat ja personalment amb l'Ernesto Valverde, ja li he traslladat aquesta decisió, i puc dir que està molt feliç, molt il·lusionat, perquè això d'entrenar de el Barça és un repte apassionant. Però, bé, bueno, em considero que el Valverde té la capacitat, té criteri, té coneixement, té experiència, és un amant del futbol base, té un estil i una manera de treballar doncs, molt pròpia del nostre club i té una filosofia de joc i funcionament doncs, com el Barça. A part d'això, ell té, ho ha demostrat al llarg de molts anys, té una altíssima capacitat de treball i és un apassionat de l'aplicació de les noves tecnologies tant en els entrenaments com en els, en els partits.